del mig, fins al juny. No us oblideu d'escriure-vos, activar la campaneta, donar-hi a like i comentar als comentaris si us menjaríeu els bombons, si compraríeu els bombons i tal. i tal, Pasqual. Sí, per Pasqual. Adéu! I últim vídeo amb totes vosaltres. Escolteu, que us vagi super bé i seré la vostra més fervent admiradora a partir d'ara, Vinga, molts petons, booktubers, adéu!